Estic molt agraït d'haver participat en aquesta classe i és tot un plaer per part meva també de venir aquí i poder explicar això, no? Vull dir, molt agraït. Em dic Pau González, treballo a l'Arxiu Nacional d'Andorra i he fet una conferència sobre l'evolució de l'escriptura, des dels orígens fins a l'actualitat, veure com s'origina i com va canviar. Clar, la idea també era fer-ho sobretot amb documents d'Andorra, és a dir, es pot parlar de l'evolució de l'escriptura amb documents d'altres arxius, però la idea era fer-ho també a través dels documents de l'Arxiu Nacional, els que es custodien allà. Hi ha alguns documents que venen d'altres fonts, dels arxius parroquials o d'altres, però des de l'Arxiu Nacional es poden consultar. La idea principal i la base d'això és que la història és de tots i al final doncs, són uns documents que encara que es custodien en aquest arxiu o a l'Arxiu Nacional o en d'altres, són de tots al final i és veure una mica el nostre patrimoni, no? I que tothom pugui sentir una mica el que tenim, el que hi ha i una mica l'evolució de tot plegat.